Amb les paraules de Maria Jesús Gomar, començava la celebració dels 40 anys del Col·legi Vicent Girones Mora. L'any 1977 s'inaugurava aquest Col·legi d'Educació Infantil i Primària. La veritat és que molt bons records, no? Perquè la il·lusió d'estrenar unes escoles noves, unes instal·lacions noves, una escola rodejada de camps, és el que recordem. El col·legi era la nostra il·lusió en els moments que van trasladar del Col·legi Carmelo Ripoll al Vicent Gironès totes les aules que tenien que formar part del nou col·legi. Una escola pública que responia a les necessitats de futur del barri de Sant Josep. Més de 400 van ser les persones que van assistir al sopar organitzat a la Sarauteca. Este sopar se ha fet com a cloenda de tots els actes que s'han fet a motiu del 40 aniversari. Per nosaltres és molt important, hem vingut de moltes promocions, la gent estava molt il·lusionada. Tant exalumnes de primària com de secundària i EGB aprofitaven d'aquest encontre per retrobar-se amb antics companys i companyes de classe. Recorde molt, perquè a mi sempre m'agrada l'esport, la selecció que feien per a jugar al futbol sala, cosa que avui en dia no es fa aixina. I ara com a professor ves la gran diferència que n'hi ha a l'hora de fer les coses d'entonces a avui en dia. Como alumno, claro, hace muchos años ya, pero pues eso, los compañeros y compañeras, el viaje de octavo, que fuimos una semana a Mallorca. De hecho, algunos maestros que yo tuve luego fueron compañeros míos. Se jubilaron en 2003, 2004, 2005. Que me lo han formado de una manera muy integral, no solo a nivel de conocimiento, sino que como a personas. Y estoy muy, muy agradecida de todos ellos. Des dels exalumnes més majors fins als més joves, es feien servir fotografies per recordar alguns dels moments que van marcar la seva infància. Recorde amb molt de carinyo quan es quedàvem al menjador, que passàvem allí migdia i després tornàvem tots nens de casa i nosaltres estàvem ja per anar-se'n a dormir. Pues lo que me recorde, la verdad, son todos los meus companys de clase que están así todos, güey. Y la verdad que son un convoy que flipes. Sí, bo. Me ha hecho mucha ilusión recordar a todos los profesores que vam tindre y a los compañeros, son poquets, pero bueno. Pero los profesores me han marcado mucho, la verdad. Tengo la suerte de tindre el mateix grupo de amigos desde Parvulets fins ara. Y eso es un actiu per a mi molt important, així que tinc molt bon record de la meva etapa per el Vicent Gironès i aprofito per a donar-los l'enhorabona per este 40 aniversari. Amb aquest acte, els assistents van poder gaudir al retrobar-se amb exprofessors i vells coneguts, emportant-se a casa un record d'aquesta cita cortesia del centre. Amb un ambient festiu i musical, es posava fi a la festa del 40 aniversari, una festa pensada per a l'alumnat i el professorat.